Doncs mira, Barcelona més d'un segle de ciclisme, és un llibret fet amb molta voluntat i en tot aquest ambient demanaríem, per tant, el que ha estat l'ànima d'aquesta entitat que l'ha fet possible, que és la Fundació Olímpica, per tant, el seu director, el senyor Francesc Ferron, que també rebrem un aplaudiment que ens adreci les paraules de benvinguda. Senyor Ferron, endavant. Hola, molt bona tarda, moltes gràcies per venir. Representant de la Generalitat, representant de l'Ajuntament de Barcelona, Susana Closa, exregidors, amics tots, molt benvinguts. Primer, voldria disculpar la presència de David Escuder, que avui ha anat a un acte de la Vuelta Ciclista, també lligat al ciclisme i per tant no podia estar als dos jocs. Per segona vegada la Volta Ciclista a Espanya farà la sortida des de Barcelona i també una miqueta per commemorar això i aprofitant hem volgut presentar aquest llibre de la història del ciclisme a la ciutat de Barcelona. És una història molt llarga, que avui els nostres ponents ens explicaran, i des del Centre d'Estudis Olímpics de la Fundació, amb els seus treballadors al front, s'ha editat aquest llibre recuperant una mica la memòria històrica d'aquesta ciutat. Avui tenim amb nosaltres Juli Pernes, patró de la Fundació, Marta Vilasujana, directora tècnica de la Federació Catalana de Ciclisme, el Rubén Peris, president de la Volta Ciclista a Catalunya, i l'Arcadi Libés, periodista i expert en el ciclisme. Moderats pel periodista Sergi Valdivieso, esperem que avui ens puguem explicar tota aquesta magnífica història del ciclisme a la ciutat de Barcelona. Agrair la presència de tots vosaltres i moltes gràcies a tots. Doncs vinga, espero que facin un bon joc i que ens permetin els propers minuts no sabent coses al voltant de la història, del ciclisme, de la volta, de la bicicleta a la ciutat, perquè tenim aquí personatges que ens poden parlar de moltes coses. Senyor Nibó, bona tarda. Doncs bé, si us sembla, no m'agrada molt fer una llarga presentació de les persones, però dir 4 coses per situar-nos. L'Arcadi Libés, com bé és conegut, és, a més de tot el que sabem d'ell, autor de llibres sobre córrer per ser més feliç, la petjada dels herois, motius per córrer, la volta al món en 80 maratons, i ens uneix una estreta amistat, precisament més cap al periodisme en concret, per la bicicleta. Hem coincidit en escalades a Montjuïc, setmanes catalanes, voltes a Catalunya, on a més de la nostra tasca periodística també fèiem tasques de locució, per exemple, a la Setmana Catalana, a l'escalada de Montjuïc i, com no, com dèiem, a la volta. Això ha estat motiu, justament, per anar a mantenir aquesta bona relació. Soc gran oïdor seu, sobretot en els últims temps, per les seves transmissions, la darrera de les quals crec que va ser amb la persona que hi ha al costat seu, oi que sí? Heu parlat fa poc, no?, per la tele? Molt poc, sí. És la Marta Vilasujana, exciclista professional, olímpica a Pequín, guanyadora d'etapa al Giro d'Itàlia. Hauria pogut guanyar moltes més coses, però, en fi, és la seva trajectòria, molt honesta i molt correcta. Després de deixar la bicicleta, ha estat tècnica, no ha deixat d'estar vinculada i és la que s'ocupa de la direcció tècnica de la nostra instal·lació emblemàtica, que és el velòdrom. Aquest velòdrom que va néixer sense barret i que tothom voldria que tingués un barret o sigui una coberta, i sembla que la cosa és difícil. S'aniria molt millor, no?, amb el velòdrom cobert? Seria molt millor, sí, per poder entrenar i estar al nivell de totes les altres comunitats i seleccions autonòmiques que tenen un velòdrom cobert. Marta, què és millor, córrer o ensenyar? Jo vaig disfrutar molt competint, però ara estic disfrutant molt ensenyant. Doncs vinga, després anirem parlant de tot això amb la bicicleta. Rubén Peris, gestor esportiu, president reelegit recent de la Volta Ciclista a Catalunya i, a més, membre internacional de la IOC i també de l'Agrupació Espanyola d'Organitzadors de Curses Ciclistes. També va ser responsable de ciclisme en els Jocs Olímpics de Barcelona 92, medalla de bronze del mèrit esportiu, i cap de la selecció espanyola en diversos Jocs Olímpics. Bé? Bé, perfecte. Felicitats. Gràcies, moltes gràcies. I finalment tenim el Juli Pernes, nascut a Cuba, madridista, malgrat tot, molt amic de Barcelona, gran amant i defensor del seu barri, Nou Barris, que fa una visita turística que de segur és una de les coses maques que ha fet i que forma part una mica del que és el seu desig de la projecció esportiva. Va ser també president de la Federació de Beisbol i, com no, va estar al naixement o a la promoció dels primers inicis de la bicicleta urbana a Barcelona.
més o menys? Sí, és així, perfecte. Clar. També que comptem amb altres persones que anirem presentant, que estan aquí en la nostra fila zero i amb els quals hi ha altres que també es vulguin afegir, anirem parlant de bicicletes. Doncs bé, teniu el llibre entre mans, una mica l'heu fullejat. De bones a primeres, l'Arcadi, mira que ens coneixem, Sergi, què ens preguntaràs? Doncs mira, de què vols parlar, Arcadi? Estan aquí davant de gent amb una gran experiència al món esportiu, parlem de bicicletes, ve la Volta. Clar, vull dir, si et pregunto què significa per vostè el ciclisme, podries dir gran cosa. Però ara en aquests moments, 2023, estiu, hi ha cada cop més gent en bicicleta, uns van per lleure, ha sortit una cosa que li diuen gravel, del qual aquell senyor d'allà s'ha fet especialment forofo, el senyor Vallbona, ens en parlarà. Quina és la primera impressió? Estàs a les tardes fent transmissions? Menys de les que voldríem, perquè per tema de drets televisius ja sabeu que és complicat i Esport 3 ara hem acabat de fer la Volta a Suïssa, però per exemple ara tothom pregunta què fareu el Tour? El Tour no l'hem fet mai. Complicat tema de drets, no? Però bé, fem tant com podem i si no, doncs bé, estic al 324, com ja sabeu, parlant de ciclisme tant com puc, però de tots els esports, lògicament, segons l'actualitat del dia, no? Bé, jo que et dèiem, de què en parlarem? Jo et preguntava de què va això, no? I bé, Barcelona, un segle de ciclisme, i el que li dic, perdona, jo soc de poble, jo no soc de Barcelona, no? L'Ametlla de Marola. Jo vaig néixer a l'Ametlla de Marola, però, evidentment, doncs, per la meva vinculació amb el periodisme, fa 45 anys que em dedico al periodisme esportiu i des de molt jove, doncs... Tan jove, imagineu, que va començar amb un diari que segurament els més joves no han sentit parlar i que nosaltres coneixíem, sobretot pel seu nom popular. Va començar a escriure El Ciero. És Noticiero Universal. Aquí sí, home, aquí hi ha gent que segur que saben de què parlem, no? Però bé, no, a veure, ara bromes a banda, jo és que del ciclisme en Barcelona el primer record que en tinc doncs, és de venir als anys 70. No em feu dir ara exactament quin any, tot i que jo tinc bastant controlat el tema dels anys, però jo sé que vaig venir un any a veure el Merckx a l'escalada de Montjuïc, que organitzava aquí el pare dels amics Sabater, amb aquella il·lusió, i va guanyar el Manzaneque. És a dir, no va guanyar el Merckx aquell any, però bueno, en fi, no sé si era el 72, 73, 74, no sé. Però bé, a partir d'aquí, doncs, lògicament, per la meva vinculació amb el periodisme i Barcelona, doncs he viscut el ciclisme a Barcelona en 1001 facetes, no? Evidentment, les escalades a Montjuïc, la Setmana Catalana, la Volta a Catalunya, que com sabem, cada any, des de la seva primera edició del 1911, sempre ha tingut etapa a Barcelona. Jo des del 1980, que vaig cobrir la meva primera volta, lògicament he estat veient les etapes de la Volta a Barcelona. Més enllà del que és el ciclisme professional, recordo també haver cobert la primera edició de la Festa de la Bicicleta, que encara a vegades treuen imatges per TV3, que se'n veu a mi entrevistant una senyora que a mitja entrevista em cau a terra, perquè no sé què m'està dient, que els camions... En fi, que encara l'altre dia el vaig veure, no tenim vergonya, la van posant tot sovint, no? Que era la primera Festa de la Bicicleta, una mica reivindicant que el ciclisme no és només ciclisme professional, d'èlit, competitiu, sinó que el ciclisme té la seva vessant de popular. També he estat vivint tots aquests anys, lògicament, els primers carrils bicis i la nova incorporació, precisament perquè cada vegada hi ha més ciclisme popular i més ciclisme mitjà de transport. Mai arribarem a ser com a Holanda, que fan servir la bicicleta per mitjà de transport tothom, però sí que en aquests 40 anys he vist aquesta evolució que abans era impensable, pràcticament ningú s'atrevia a agafar una bicicleta i ficar-se pel mig del trànsit de Barcelona, i ara cada vegada hi ha més gent, cada vegada hi ha més carrils bici i cada vegada és més fàcil, no? Però bé, suposo que n'hi ha de sortir a la conversa tots els aspectes, però vull dir que podem parlar tant de l'aspecte professional del vincle que té Barcelona amb el ciclisme d'èlit, amb les seves arribades en voltes, setmanes, escalades, Tour, recordem que vam tenir no fa bastants anys una arribada al Tour, i l'altra banda, que és el vessant del ciclisme com a bicicleta com a mitjà de transport, no? Més enllà de l'esport. Mira, per ordre hauria preguntat el Rubén, però has donat peu a que sigui el Juli Pernes el que intervingui a continuació, justament per aquest motiu del que dèiem, del responsable en el moment del rellançament de la Festa de la Bicicleta, que segurament ha generat moltes altres coses, no? Sí, i tant. El que passa que voldria començar perquè aquí potser la gent no coneix ben bé la història, que jo surto d'un barri que la meva relació amb la bicicleta pràcticament era veure-la per la televisió, no coneixia. Bon Pastor, veiem el Tour, li vaig posar al meu germà
el nom de Hans perquè havia un ciclista que es deia Jan Jansen i poca cosa més. I aterro a l'any 81, sense experiència, a l'àrea de joventut i esports, i comencem a treballar. I una de les persones que va estar al costat meu en aquells moments va ser el Dani Garcia, que avui està per aquí, i vam començar a organitzar esdeveniments al carrer, que la veritat és que no teníem molta experiència. Però vull aprofitar aquest punt per rendir un petit homenatge a algunes persones que, sobretot els que organitzàvem esdeveniments esportius, els teníem molt a prop, que eren alguns dels patrocinadors. En aquells moments la Caixa estava molt implicada en tots els events esportius. Hi havia dos senyors, un es deia Pere Capella i l'altre José Luis Moreno, que estaven molt implicats en tot el que era l'organització d'aquestes trobades i competicions esportives. I un altre personatge era el Vicenç Casals, de Coca-Cola, que també col·laborava d'una manera molt activa en aquests temes. I després, el que era l'equip municipal. I jo, de l'equip municipal, voldria destacar un personatge que també la majoria no coneix, però era fonamental en aquells moments per organitzar qualsevol cursa o acte al carrer, que era Antonio Clariana. Antonio Clariana era el que d'alguna manera apretava la Guàrdia Urbana perquè finalment aprovés els circuits. Per tant, perquè tot això cal dir que ara sembla que sigui tot molt fàcil, però és que la bicicleta no existia a la ciutat pràcticament. Per tant, intentar imposar una cosa d'aquestes, molt sovint, no tenies massa simpaties ni d'estaments municipals, ni de Guàrdia Urbana, ni de res, no? Érem una nosa, no, de fet. I a més es dona una curiositat. En aquells moments és quan comença a donar les primers passes una entitat que ens va apretar molt en aquella època, suposo que el Paco podrà explicar-ho millor, que era Amics de la Bici, s'apretava molt, i en qualsevol cursa, festa de bicicleta, es posaven a la sortida, no deixaven sortir, etc. I després es van afegir dues entitats més en les quals vam col·laborar molt des d'Esports de l'Ajuntament, que era Biciclot, que va organitzar la bicicletada, i Ecomensajeros Trèvol. Nosaltres, a l'àrea d'esports, el Departament de Promoció sempre utilitzàvem per enviar les cartes uns ecomensajeros que anaven en bicicleta en aquells moments. Ningú l'utilitzava i no deixen de ser coses curioses. També l'organització era completament diferent. Clar, avui en dia organitzar, pots agafar un mòbil, tocar... En aquella època no teníem cap mitjà per fer-ho i recordo perfectament que en la primera festa de la bicicleta, que sortíem del Parc de la Ciutadella, aprofito per dir que valdria la pena tornar a sortir del Parc de la Ciutadella, vol dir, els parcs també estan per gaudir-los a nivell d'oci esportiu, i l'arribada era a la Mar Bella, en un moment que encara no s'havia anomenat Barcelona, sí que hi havia el desig de que sigués ciutat olímpica, i quan anàvem cap allà teníem que travessar la via del tren. I que en aquell moment anàvem... És que ara ho veiem tot molt clar, però era una autèntica muralla la que hi havia, amb uns espais molt petits per poder travessar. I quan estàvem arribant va passar un grup i de sobte va començar a baixar la barrera i ostres, vam quedar ja un grapat a esperar. I un altre personatge que va començar a aparèixer a les festes de la bicicleta, que després va tenir un ressò molt important, va ser l'Opí, que el seu pare, el Pere Pi, el portava per fer allà una exhibició del Trial 5, no sé si se'n deia Trial 5 en aquell moment, però feien les exhibicions. Aquesta és la part més relacionada amb el que seria la bicicleta al carrer. Dic una cosa que no he comentat abans en relació als Amics de la Bici, és que ells van fer el primer carril, una mena de representació teatral el 1983 al Passeig de Gràcia, i al 84 ja vam fer al carrer Diputació, el primer carril bici, però que era un carrer adoquinat, havia les vies del tramvia, i era realment perillós. I en quant a la faceta més de relació amb el que seria el ciclisme d'alt nivell, vaig tenir molta presència en el comitè organitzador del Mundial del 84 i sobretot la relació que tenia amb la Volta
i la Setmana Catalana i l'escalada. En aquest sentit també volia aprofitar per rendir un petit homenatge al president de la... Joaquim Sabater, el president Dediquem un aplaudiment, ja que estan els fills aquí. Hòstia, que quan... Que a més, quan venia em posava nerviós, tant ell com el pare de... Hòstia, del Mundo Deportivo, com es deia? Grau. O sigui, quan venien a reunir-se amb mi per demanar, hòstia, jo tremolava, perquè, hòstia, aquests senyors, l'experiència que tenen, i jo aquí acabo d'aterrar, i la veritat és que vaig aprendre molt d'ells. Molt bé, gràcies, Juli. Bé, al Rubén li podíem preguntar altres coses. Una d'elles és que potser voldria ell aclarir que també en aquelles primeres festes de la bici es veien mallots dels Sants que estaven al davant, que feien una mica com a cos de seguretat, i per tant també va estar present. Però suposo que el que voldries parlar tu més és de la vinculació que heu tingut i el paper que tu també has pogut representar en el que és la vinculació de Barcelona, les curses, la Volta, i també aquells organismes, la vinguda de la Vuelta, del Tour, etc. Sí, la veritat és que la Volta, com s'ha dit abans, totes les edicions, totes, ha passat per Barcelona. Sigui principi de volta, final de volta, sigui una etapa, sempre ha passat de volta. Sí que jo em vull afegir a les paraules que ha dit el Juli respecte a l'escalada i a la Setmana Catalana, perquè, de fet, jo si em vaig aficionar al ciclisme va ser perquè el meu pare de petit em portava a veure la setmana, la volta, però sobretot l'escalada. L'escalada era d'aquelles festes que anaves a Montjuïc, hi havia totes les categories i, a més, a part d'això, les grans figures les tenies a tocar. I això, vulguis que no, per un aficionat que durant tot l'any anava seguint a través del diari o com podies, el fet de l'escalada era per un nano com era jo en aquell moment, era espectacular. Encara guardo alguna fotografia d'aquella època, o sigui que m'apunto també a el que ve el Juli. La veritat és que a mi moltes vegades se'm pregunta, escolta, i a la Volta ja li sembla bé que vingui la Vuelta, que vingui el Tour? Sembla perfecte, o sigui que tant de bo vinguessin més, tant de bo es tornés a fer la setmana, tot el que sigui fer ciclisme, els que ens agrada el ciclisme, els que ens agrada l'esport en general, però el ciclisme en particular, quantes més proves es facin, quants més esdeveniments es facin, doncs molt millor. La Vuelta a Espanya, doncs perfecte, jo crec que serà una gran efemèride per a la ciutat. Feia molts i molts anys que no es feia una sortida, sí que es va fer una etapa no fa gaires anys aquí, que va arribar aquí davant de l'estadi, però el fet de que la gran sortida de la Vuelta es faci de Barcelona vol dir que durant 4 dies, a partir de dijous, que es fa la presentació d'equips, fins al dilluns, dimarts, es parlarà de la Volta, de la Vuelta a Barcelona. I a nivell internacional, doncs el mateix, vull dir, el dia que si Déu vol es pugui aconseguir que vingui el Tour, doncs el mateix. I a nivell internacional sí que Barcelona és una ciutat que està molt ben vista, està desitjada per les curses internacionals per venir, i jo la veritat és que m'he mirat el llibre ara per sobre i no he vist si es parla del Midi Libre. El Midi Libre va venir 2 vegades a Barcelona, una que va arribar a dalt al castell i una altra que es va fer una crono que es passava pel túnel de la Rovira. Exacte, a Valladolid. O sigui que jo recordi, la Midi Libre va venir 2 vegades. O sigui que Barcelona és una ciutat oberta al ciclisme i desitjada per moltes organitzacions. Sense oblidar les relacions amb Montpellier, amb Perpinyà, que també hi heu tingut alguna cosa a veure. Bé, nosaltres a nivell de volta organitzàvem la Montpellier-Barcelona, Barcelona-Montpellier, anys alterns. Això va ser una brillant idea de l'alcalde Maragall, que era molt amic de l'alcalde de Montpellier, i se'ls va ocórrer als dos, o sigui, van ser ells dos, que van dir, escolta, què podríem fer per unir les dues ciutats? I se'ls va venir aquesta idea de fer aquesta cursa. La veritat és que tant un alcalde com l'altre ens van donar moltíssim suport, moltíssim. Va ser 10 anys que es va fer, abans dels Jocs Olímpics, i la veritat és que va ser una experiència fantàstica perquè en 4 etapes un any pujàvem i l'altre any baixàvem. I les relacions que vam fer amb l'Associació Ciclista de Montpellier va ser... Les PTT. Les PTT va ser excel·lent.
I després, sí, home, com a volta, l'any passat, fa 2 edicions, perdó, vam fer una etapa a Perpinyà. La veritat és que la volta a la Catalunya Nord doncs, també té molts lligams i ens agrada molt anar. El que passa que bé és veritat que és molt complicat també tot el tema de l'organització a la que surts d'un país, no? Però va ser una gran experiència. Va començar una mica que va costar de lligar, però amb el moment que ja ens vam interrelacionar va anar tot estupendament, com el mateix ens va passar amb les PTT, que el primer i el segon any la relació costava, però després ja tot va anar fantàstic. Gràcies, Rubén. I tu, Marta, mentre estàvem fent aquestes coses, tu corries, després has continuat, i m'agradaria saber una mica quina és la teva vinculació actual amb Barcelona, és perquè treballes aquí a l'extrem nord, és a dir, al Velòdrom, i què ha representat la ciutat, l'ambient ciclista per aquí, i com l'has vinculat a lo teu? Bueno, doncs jo sí que em sento bastant integrada en aquest segle de ciclisme a Barcelona, perquè jo sí soc nascuda a Barcelona, ciclista de Barcelona, i m'he format, sobretot, jo vaig començar amb 15 anys a competir, i els meus millors records dels 2 anys de cadet i dels 2 anys de júnior doncs van ser les escalades, com heu comentat aquí, les escalades a Montjuïc, i també de la cursa que organitzava Sants aquí, que acabàvem aquí davant, pujàvem per la Font del Gat i acabàvem just aquí davant. Totes aquestes curses que abans es feien, la vostra era inici d'estació i escalada a Montjuïc era final d'estació, de temporada. I això jo ho tinc gravat perquè les he corregut tots els anys fins que es van fer des de cadet fins a èlit. De fet, la vostra d'aquí Sants jo la vaig guanyar 2 anys seguits. Vaig guanyar aquí el trofeu Josep Maria Sentís. I tinc molt bons records perquè he nascut com a ciclista aquí a la ciutat de Barcelona amb les competicions que s'han fet aquí, no? I són els records més macos que tinc. Després també he vist per aquí el llibre els Jocs Olímpics del 92, que jo tenia 17 anys, tot just era júnior, i el meu pare em va portar a veure els Jocs Olímpics les fèmines a l'arribada a Sant Sadurní, que corria una tal Joana Somarriba, Dori Ruano, i allà el meu pare em van sentenciar perquè li vaig dir jo vull arribar a ser com aquestes noies, professional, i arribar a competir uns Jocs Olímpics. I a partir d'aquí la Marta, que es va formar aquí a Barcelona de cadet i júnior, doncs ja va anar fent el salt poquet a poquet cap al professionalisme. I com has comentat molt bé, doncs un cop deixat el ciclisme de competició ja d'alt nivell, fins als 36 anys que vaig estar competint, doncs ja vaig entrar a formar part de ser tècnica de la Federació Catalana de Ciclisme i estic treballant des de llavors a les oficines que tenim al Velòdrom. La Marta no ha guanyat un gran accés, mereixia haver guanyat moltes més etapes, però hi ha una que recorda molt bé perquè tenia el director al darrere i va dir com paris et mato. No? Acosta't una mica al micro i ens ho expliques. Més a prop. Sí, aquesta va ser el Giro d'Itàlia femení. Sí. Jo aquell Giro el vam guanyar, el meu equip, el vam guanyar amb Edita Puccinskaite, campiona del món, i a més aquell any va guanyar el Giro d'Itàlia, i jo estava fent un treball més de gregària, i em vam anar el director a atacar, a marxar a 10 de meta, em vaig ficar una escapada i a 5 de meta em diu, ja teniu un minut, diu ara ja oblida't de l'Edita, de la líder, i vés a pensar tu la victòria d'etapa, i em va fer atacar, però no vaig tenir mai més de 10 segons d'avantatge durant els últims 5 quilòmetres. Llavors va ser bastant agonitzant perquè em deia no miris enrere perquè si miraves enrere les tenia allà i m'hagués enfonsat, i no vaig mirar enrere, li vaig fer cas i vaig arribar en 4 segons, però és la victòria més maca. Tothom em diu, ostres, no et quedes amb els Jocs Olímpics que vas competir? Doncs no, em quedo amb el Giro d'Itàlia perquè en aquella època era el top, el màxim del nivell del ciclisme femení. I a més es retransmetia en directe per Rai 3, i clar, sempre he dit, em coneixen gairebé més a Itàlia perquè he sigut corredora allà 10 anys, que després a l'alt nivell em vaig formar més allà amb equips italians que pràcticament aquí. Però és la més maca. Aprofito l'avinentesa per preguntar, el ciclisme femení immediat que estàs tu tocant, com el tenim? L'altre dia ens vam veure els campionats de Catalunya a Bescanó i Déu-n'hi-do, vaig trobar que hi havia una molt important participació. Com veus el present futur? Sí, està creixent molt el ciclisme femení i van sortir 80 noies al Campionat de Catalunya la setmana passada i sobretot molts equips UCI femenins que estan sortint, que estan creixent. Jo vaig haver de marxar a Itàlia perquè aquí en tota Espanya no hi havia un equip UCI on jo podia ser professional i a Itàlia sí estaven professionalitzats. Sempre he dit que tant Itàlia com Països Baixos van per davant nostre 10 anys en aquest sentit, en el sentit d'infraestructures, d'organització d'equips professionals, de viure el ciclisme d'una altra cultura.
I ara no. Ara la noia que aquí a Catalunya comença, vol ser ciclista, ja no té que marxar fora, no? Ja té uns equips continentals com el Massi Tàctic, Laboral Cutxa, Sopela, etc., que si fa carrera ja té un Movistar Team, que també ja és de la màxima categoria del ciclisme femení, vull dir que una noia que de veritat vol arribar a ser professional ja veu un futur, no? Un futur maco sense haver d'emigrar a fora. Arcadi, ho estàs passant malament, això de no poder parlar tant com voldries? No. Jo estic escoltant aquí els companys molt content. Només que ara m'ha donat peu ella a dir-li al Rubén, escolta, Rubén, el repte que tenim ara és que la revolta pugui ser ja una prova per etapes. Aquest any ja ha fet un pas endavant, guanyant categoria UCI. No sé com ho tenim, Rubén, sé que és complicat, però la revolta hauria de ser ja una revolta, el mateix nom ho diu, no pot ser una clàssica d'un dia, no? De fet, ja de cara a l'any vinent ja l'hem demanat d'un pas més i aviam si ja la podem fer per etapes. Demanada està per etapes ja per l'any vinent, perquè també creiem que el ciclisme femení s'ha de potenciar, s'ha d'ajudar i s'ha de fer créixer i realment està creixent molt bé. És veritat que hi ha unes grans diferències amb els equips, que és el problema que ens trobem els organitzadors, de que hi ha diferències molt importants entre uns equips i altres, però clar, si no ajudem no arribaran mai a pujar de nivell i s'ha de ser conscient d'això, s'ha de treballar perquè es pugui arribar a que la revolta sigui realment una volta d'una setmana. Arcadi, jo et volia preguntar també que ets, sens dubte, l'enveja de molts companys periodistes perquè, a més de treballar amb el tema aquest, has pogut arribar a un bon nivell de la teva pràctica esportiva, que és l'atletisme, però la pregunta és, hauria pogut ser el ciclisme? I també, quan estàs veient en un d'aquells moments importants de les transmissions, et fiques ben bé dintre? Estàs pedalant amb ells? No, perquè va molt de pressa. No, però, per exemple, jo professionalment m'he dedicat molt més des del principi al ciclisme, però a nivell personal, com a pràctica esportiva, sí que de petit anava molt en bicicleta, però com que va coincidir quan jo vaig arribar aquí a Barcelona per estudiar i començar les primeres passes dins del periodisme, vaig coincidir amb el començament de les curses populars, és a dir, les primeres curses del Corte Inglés, la Mercè, la Jamboueny, ja la Open de la Jamboueny, no la de competició de les diferents categories, sinó la Open, la popular. Bé, el boom de les primeres curses populars era aquella època, finals dels 70, primers dels 80, doncs em vaig aficionar a córrer, a partir d'aquí vaig començar a fer maratons i llavors personalment he competit molt més amb curses a peu, no? Però clar, professionalment... Hauries pogut ser ciclista? No, jo crec que no hagués tingut prou condicions, però bé, tampoc per córrer. Però clar, per córrer el problema és que l'avantatge és que no et cal ser bo, ja per qualsevol nivell serveixes, no? Aviam, amb el ciclisme també, evidentment, hi ha el ciclisme popular, les marxes cicloturistes, tot i que l'altre dia parlàvem amb l'Àngel Edo, que sembla que cada vegada s'estan professionalitzant més, que sembla que si vas a la Quebrantahuesos, si no tens un nivell ja no pots, perquè... Hi ha hagut un escàndol, no?, darrerament. Bueno, és que és perquè el Valverde va fer el rècord i diu, no, aquest tio de què va, no? És massa... No ha d'anar aquí, si va aquí ha d'anar a passejar, no? Home, no, a veure, sempre hi ha... Amb l'atletisme, a veure, jo he corregut maratons que s'ha batut el rècord del món. Jo he corregut la marató de Berlín, en què el Gebre Sebastià va fer el rècord del món, i jo vaig arribar 2 hores més tard, no passa res. O sigui, amb l'atletisme conviveixen més aquests dos esports que hi ha, l'esport d'èlit professional amb l'esport popular. Amb ciclisme sembla que és més difícil i fins ara, doncs sí, les marxes populars eren això, no? Però ara sembla que hi ha molta gent que va competir i que s'ho agafen amb un altre... que també això complica, evidentment, la feina als organitzadors, perquè no pots tallar tu les carreteres per organitzar una marxa cicloturista que saps que tothom anirà pim-pam-pum a 15 o 20 per hora, no? Que no pas que tindràs el primer que t'anirà, el Valverde, que farà el rècord, i que l'últim t'arribarà. Vas a tallar moltes hores les carreteres i això és complicat, no? Però a mi que és maco, no? Que la gent que va a aquestes clàssiques, a aquestes marxes cicloturistes, es pugui fer la foto amb el Valverde de torn a la sortida i que pugui després ells anar al seu aire i competir al seu ritme, no? Una mica amb el que passa amb les curses a peu, no? Bé, una pregunta que segurament demanaré també als altres, o que si volen contestar-la. Jo, al principi, em sembla que pot ser espectacular la contrarrellotge de la Volta a Espanya que es farà aquí a la Vuelta. El que passa, és molt maco una contrarrellotge per equips, però, hòstia, té molts tombants, em sembla que són 14 o 15 angles de 90 graus. Què en penseu? Bé, una mica volien això, no? Ensenyar Barcelona al món, aprofitant aquesta etapa, però esclar, tècnicament serà força tècnica. És complicada,
Però bé, jo suposo que també els equips són conscients que també les diferències que puguin fer aquest dia no seran significatives de cara i que tampoc aniran a arriscar molt, no? Perquè, No. clar, realment tu mires el recorregut i dius, ostres, i... Què en penseu els altres? No, home, jo crec que organitzativament serà espectacular i, com diu l'Arcadi, no hi ha grans diferències, però sí que és veritat que una contrarellotge per equips pels carrers de Barcelona jo crec que televisivament serà espectacular, tindrà una gran visibilitat i plàsticament serà molt bonica i per tant jo crec que ha sigut una brillant idea. Marta. Sí, acertadíssima, que serà bastant tècnica, però bueno, tots els equips són professionals, estan preparats per aquest tipus de cronos o pròlegs o contrarrellotges per equips bastant estretes i més altura, recordo un any, una contrarrellotge per equips també encara més estreta que el que tindran. És encertat i serà un obrir Barcelona al món, no? Per tothom, serà espectacular. I el Juli se l'imagina també? Com serà? La contrarellotge de la Volta a Espanya per equips? Home, jo crec que el que han aportat ells, poca cosa puc afegir jo. Ara, des d'un punt de vista organitzatiu, no deixa de ser un tema que a qualsevol que li agrada la gestió li agradaria organitzar un esdeveniment d'aquestes característiques. Però vull dir una cosa en relació a un tema que has dit abans, perquè m'he oblidat, que vas parlar dels clubs cicloturistes que participaven a la festa de la bici. Hi havia un d'especial que ens va ajudar, que era el Cisquillo, el club que portava el Cisquillo, perquè en la primera festa de la bici que va organitzar, el Daniel se'n recordarà perfectament, van fer la presentació al Parc de la Ciutadella amb un tàndem. De 14 ja anàvem allà, ja anava el Charlie Ressac, per cert, tàndem que està aquí dipositat al museu. Aquesta és l'altra part de la història. Si no l'heu vist, el podeu Que és de veure. 12 places, no? No sé quantes. Aquest és el de 12. Hi ha una història més tràgica del de 24. Bueno, acabo el cuento. I llavors ell participava després, que costava molt, perquè clar, al principi fèiem uns itineraris suficientment amples perquè la bicicleta pogués anar. Al cap de molts anys, quan vaig aterrar aquí de director de la Fundació i del museu, un dia aquest senyor em va venir i em diu, escolta, el Cisquillo, el fill, vol desfer-se de la bicicleta. Diu, hòstia, això ho tiraran, vaig a terra. Diu, hòstia, però a mi ja m'agradaria portar-la cap aquí. I, bueno, la van portar, que quan la vaig veure, dic, hòstia, com fico aquesta bicicleta, fins que se'ns va acudir penjar-la a la sortida del museu. El cost del muntatge no ho dic, perquè va ser molt car. Però la bicicleta... Home, són 4 claus, tampoc no hi ha per tant, no? Però aquella bicicleta, que té una història molt especial, està penjada. Igual que les bicicletes que en el seu moment, amb el qual també vaig tenir una relació personal en un moment determinat, la bicicleta del Mariano Cañardo. El Mariano Cañardo estava vinculat al vicepresident del Club Natació Sant Andreu. Jo era de Bon Pastor i el president del Sant Andreu era el Pere Serrat, del qual érem amics. Llavors amb el Mariano teníem una certa relació i em va fer molta il·lusió quan vaig aterrar aquí veure la bicicleta del Mariano Cañardo. Bé, suposo que l'heu vist tots, o si no l'heu vist, ara teniu l'ocasió, després quan acabi l'acte, de poder veure aquesta bicicleta. Aquesta és la petita, un tàndem de 12, perquè em va arribar a fer una de 24, que li va costar molt. Això eren els amics d'en Cisquillo, estàvem tots vinculats a la botiga, estàvem al carrer Vallespir, era, no? Sí, al voltant del carrer Vallespir. Al pas del centre, no? Sí, i era la Unió Ciclista Les Corts. Doncs se'ls va ocórrer fer la de 24 i era l'època que la gent estava capficada amb allò dels rècords Guinness, no? I van dir, bueno, això com es fa? Bueno, van veure, doncs, aquí s'ha de demanar que vingui el jutge del Guinness, tot això. Van venir i per fer el rècord havia de ser, ara estic parlant de memòria i amb molt poca precisió, havia de fer, no sé, 300 metres, amb totes les persones amunt, que fer aguantar una cosa amb 2 rodes 300 persones, Déu-n'hi-do, no? Perdó, dic 24 persones i fer 300 metres, va. Al final, és que amb tota la voluntat tot allò es va posar bé i li van faltar, van ser 2 metres per acabar. I el senyor jutge se'n va tornar al seu país sense haver-lo homologat, perquè deia que no, que allò no era el tracte, faltaven 2 metres i per tant no hi havia rècord. Es van enfadar molt la família dels amics d'en Cisquillo, pare i fill, i sembla que la van destrossar aquella bicicleta i està enterrada en una vinya prop de Martorell, un lloc d'aquells, o la Beguda, un lloc que hi anaven. Va dir, s'ha acabat.
Per tant, si algú vol fer arqueologia ciclista, doncs sàpiga que també està. Escolta, jo tinc una anècdota del tàndem de 12, no el de 24. El tàndem de 12, l'any 1981, crec que és, la lliga que el Barça va perdre del Làtec, que la tenien guanyada, van acabar... Jo estava al diari Esport aleshores, i vam dir, fem una fotografia que sigui... El Barça prepara l'esprint de la lliga, i jo, que ja estava fet també ciclisme, ja havia fet la volta des de l'any 80 i coneixia el Sisquillo i tal, escolta'm, ens deixaríeu aquesta bicicleta per fer una fotografia al Camp Nou, com que era de 12, amb l'1 Làtec al davant i els 11 titulars del Barça al darrere? Sí, cap problema. Vam anar amb el fotògraf de l'esport, l'Antonio Campanyà, a buscar la bicicleta allà al Sisquillo, allà a la plaça del Centre, i entre els tres, entre el Sisquillo fill, el Campanyà i jo, vam portar aquella bicicleta per tota la travessia de les Corts fins al camp del Barça. Vam entrar pel túnel, la vam entrar dintre, la vam posar a la gespa del Camp Nou. Sense incidències? Sí, el que passa és que després, aquell dia el Barça, en lloc d'entrenar al Camp Nou, entrenava al camp de la Masia de dalt. No, i aleshores no va ser possible portar tots els jugadors per fer la foto. Sí que recordo que l'Alan Simonsen, que era una de les figures de l'època, es va posar al davant, que quasi no hi arribava, i teníem la foto. Però clar, no vam poder fer la foto que volíem omplint el tàndem de 12, sinó que només hi havia 2 o 3 jugadors, i el Simonsen anava al davant agafant-se així. Si miréssim els arxius del diari Esport de l'any 81, trobaríem segurament aquesta fotografia, no? Però jo recordo que el tram, o sigui, portar el tàndem aquell entre 3 persones, un tàndem de 12, de la plaça del Centre al Camp Nou, amb el Sisquillo, l'Antoni Campanyà i jo, pela, amb trànsit obert, no sé ni com ho vam aconseguir. Ja que supera el tema, hi va haver una vinculació del Barça quan guanyava títols, una mica més tard, també, amb el Schuster i companyia, que se celebraven pujant a Montserrat, també. Sí, algú té alguna vaig anar també amb una pujada d'aquelles, i la vaig fer en bicicleta amb ells, sí. Schuster, Julio Alberto... Bueno, era el Rafa Carrasco el que ho animava. Més tard, sí. perquè això que he explicat del tàndem era encara a l'època del diari Esport, i jo des del 84 que estic a TV3, i això de Montserrat ja ho vaig fer per TV3. O sigui que això devia ser... Bé, probablement la Lliga del Venables del 85, sí, això devia ser 85, 86. Marta, tens alguna vinculació amb la competició de tàndems? No de tants, sinó de... Perquè és una llàstima, estava molt més present abans en el programa olímpic i fins i tot el programa dels mundials. I sembla que a poc l'han anat... Sí, abans era la mateixa Fundació 11 que s'ocupava dels tàndems i els portaven a competir, després es va traspassar a la federació i el tàndem és una de les disciplines que tenim dintre del ciclisme adaptat. I no, hi he vist per aquí que sí que en parla, de fet, del Christian Benge, dels grans resultats de Christian Benge. No, però jo deia d'abans, no de l'ONCE, abans, anteriorment. No. Al Mundial del 84 van competir també. No. Recordes alguna cosa, Rubén? Sí, és que el tàndem abans era una prova olímpica del Campionat del Món, el que passa després va desaparèixer. I com bé ha dit, la ONCE va haver un moment que ho va potenciar molt. O sigui, es feien moltes curses, inclús es va arribar a fer una volta a Catalunya per etapes patrocinada per la ONCE. En aquell moment el que ara és el president del Comitè Paralímpic Espanyol, el Miguel Carballeda, va estar aquí a Barcelona, ho va potenciar molt, després se'n va anar a Madrid, la persona que va quedar aquí en lloc d'ell també estava molt per l'Alagor, i és veritat que la ONCE va fer molt, però després els tàndems van anar de baixada i mica en mica s'han anat perdent. No és la meva especialitat, però jo trobo que era molt, molt meritori, perquè podríem dir que és dels pocs esports on un invident o persona amb dificultat visual pot arribar a la pràctica del ciclisme en igualtat de condicions que un altre. Els ulls són els del pilot, i només cal que hi posi el motor i Déu-n'hi-do. I era molt impressionant. Tu no havies vist, no, Arcadi? Sí, alguna vegada ja fa anys, sí. Doncs seria una qüestió de que si hi ha... Amb l'atletisme també es competeixen els invidents amb el guia que els porta al davant, que ha de ser algú que, evidentment, tingui unes condicions per anar al ritme que necessita l'atleta, Déu-n'hi-do també, no? Però que van... I a vegades en curses, ja no en pistes, sinó també en maratons i curses populars, a vegades veus que va un invident amb el guia, evidentment assenyalant que és el guia i tal, no? Lligat o portant-lo, perquè li ha d'anar a compte que aquí hi ha un revolt, aquí hi ha un... Sí, però en bicicleta és més automàtic, podem dir que és ben bé en igualtat de condicions. Sí, clar, el ciclista sap que no ha de patir perquè hi ha el que al davant, el que el porta, el guia, ja sap
per on va, i ell simplement ha de pedalar, però clar, físicament és això, pot anar al 100% sense haver de patir i competir en igualtat de condicions. Tornem a l'asfalt de la ciutat. Juli, ja està tot fet en quant a la promoció del ciclisme o les noves situacions d'ús de la bicicleta d'uns i altres obligarien a fer alguna altra mena de coses? A veure, aquí hi ha persones que sobre aquest tema poden parlar molt millor que jo, perquè estic desvinculat de l'Ajuntament des de fa ja uns Tranquil, quants anys. que li preguntem ara. Sí, no, aquí està el Gavis i li podria preguntar amb ell, però bueno, jo penso que el tema de la bicicleta sempre ha estat present en les polítiques esportives que s'ha fet des de l'àrea d'esports i posteriorment per part de l'IBE. I en quant a la política de grans esdeveniments esportius, jo crec que el tarannà que sempre han tingut des de l'Ajuntament de Barcelona ha estat d'acollir, de donar suport, sobretot a les iniciatives dels organitzadors locals, en el seu moment de l'escalada de la Setmana Catalana i de la Volta, i sobretot de la captació d'esdeveniments com la Vuelta o el mateix Tour. També aquí està el Pere Alcover, que en el seu moment va liderar aquest moviment. Per tant, a poc també aquell moviment incipient que es va iniciar amb els Amics de la Bici, les lluites, la Comissió Cívica de la Bicicleta, la bicicleta ha arrelat a la ciutat. Avui en dia hi ha una quantitat molt important de quilòmetres. Me'n recordo que en aquell moment hi havia 4 o 5, vam fer una guia especial que es va distribuir per la ciutat i l'increment dels propers anys serà important. Per tant, jo crec que la bicicleta està arrelada, però no per la política que s'ha fet des de la transició, si ja no venia d'abans. La reivindicació de la construcció d'un velòdrom a la ciutat ja ve de principis del segle XX. Per tant, jo crec que la bicicleta ha gaudit de bona salut a la nostra ciutat. Podríem dir que només van ser els anys del boom del cotxe que va una mica ofegar els usuaris i que això sembla que són cada cop més bicicletes i menys cotxes, per sort, no? Abans he fet una mica de broma, dient que... però no era broma, és autèntic. El tema del velòdrom, suposo que alguna autoritat em podrà precisar o contradir, s'hauria pogut fer en el seu moment cobert. I no es va fer cobert quan es va construir per als Mundials del 84 perquè, com es volia ja aspirar als Jocs Olímpics, la Unió Ciclista Internacional posava com a impediment, és a dir, obligatòriament per uns Jocs Olímpics. Llavors, ara ja no, ara ja s'ha passat, havia de ser destapat. I clar, si hi havia aquells calés llavors, després ja no hi són i després ja no es troben per trobar el dia de posar-li un toldo, a part que alguns diuen que efectivament seria tot un tema constructiu diferent, dificultós. Però creieu que seria convenient, Marta, que ets la que hi treballes cada dia? Sobretot els mesos d'hivern és quan es pateix més. No per les pluges, perquè no en tenim, estem en època de sequia, però sí per la humitat. Llavors, a partir de les 5 o 6 de la tarda, que és l'hora que pleguen els escolars de l'institut, que poden venir a les escoles a practicar el ciclisme, doncs durant els mesos d'hivern moltes tardes és impossible per la humitat que hi cau. Llavors, clar, un sostre hagués sigut molt útil. A València el van tapar ràpidament i allò va permetre també que es poguessin fer competicions d'atletisme indoor i també de tenis. Clar, és que el problema és que ara no podem fer competicions tampoc ni que volguéssim a l'hivern, ho hem de buscar un dissabte ben bé a l'hora del migdia, per fer una copa catalana o alguna molt puntual aquelles hores ben bé de sol del migdia. El trofeu Miquel Poblet el fem al setembre i ja hem de posar uns toldos. I patint, mirant el cel. I patint perquè posem unes lones perquè al dematí quan ens aixequem a les 7 del matí les traiem, doncs la humitat no hagi mullat la pista, si no seria impossible poder començar puntuals a les 9. O sigui que al setembre ja comença a caure bastant la humitat i tot l'hivern és complicat. Nosaltres ho notem sobretot quan els campionats d'Espanya, la Federació Espanyola ens els posa al mes de gener o febrer, no tenim resultats destacats, perquè venim de que no podem pràcticament entrenar. Quan els campionats d'Espanya ens els posen al mes d'agost, finals de juliol a agost, tenim molt bons resultats amb la selecció catalana. I per què? Perquè hem pogut entrenar tota la primavera, ja a partir de març ja estan tots els nanos, cadets, juniors, ja poden venir a entrenar a les seleccions. Llavors notem aquesta diferència. Arcadi, Rubén, podeu dir la vostra entorn al toldo del velòdrom? El tema del velòdrom, si sou també partidaris que s'intentés cobrir. Ara anava a preguntar com estava almenys
El terra està bé, està correcte? Està molt bé, sí, està molt ben cuidat, es va canviar la fusta, s'ha fet aquest any passat a direcció Balon, van fer un paviment nou, molt ben pintat, estava perfecte. Abans d'aquesta remodelació encara devia ser l'any 84 que deia ell pel Mundial, no? Sí, és quan es va fer. Es van canviar, vull dir, està perfecte, de fet és una de les pistes més ràpides que tenim. L'any passat, tot i no estar cobert, fa 2 anys vam fer el Miquel Poblet, el rècord de velocitat de 10 segons, vam establir el rècord de la pista. Vull dir que és una de les més ràpides. Imagineu-vos si fos cobert, seria el velòdrom dels més preciats d'Europa. Em porta molts records professionalment, també el velòdrom, perquè el 84, pels Mundials, jo estava a Catalunya Ràdio aleshores i vaig cobrir-los, i després el 92, ja amb TV3, vaig narrar la medalla del Moreno allà en directe i vaig fer totes les transmissions olímpiques, amb el canal olímpic que es va crear amb Televisió Espanyola i TV3 alhora, no? I després a la prova de ruta, Sant Sadurní, on sempre comentàvem amb l'Àngel Edo que ell va entrar enganxat a roda amb Lance Armstrong, que llavors ningú sabia qui era, i van entrar junts l'Àngel Edo i l'Armstrong a Sant Sadurní, la prova olímpica del 92 de ruta. Ara m'he anat torta a Sant Sadurní, però bé. Bueno, van coincidir els Jocs Olímpics al velòdrom i les de ruta a Sant Sadurní. Tot és ciclisme a Barcelona, però havíem deixat el Rubén que havia de dir la seva. Ara que diu de Sant Sadurní, el que no sé si la majoria sap que el circuit no era Sant Sadurní. El circuit era arribar davant del velòdrom. O sigui, el circuit pujava pel Forat del Vent, havia un moment que hi havia una carretera forestal que era de sorra, que havia una cadena, i en aquell moment en Saura i jo, que érem els responsables, teníem la clau de la cadena, es passava per sota del Forat del Vent i s'anava a sortir a la rebassada. Es baixava a la rebassada i s'arribava a la porta del velòdrom. Aleshores, van començar a haver-hi problemes tècnics perquè, això el Pere Manel també se'n recorda, que veig que riu, va començar a haver-hi problemes tècnics de si s'asfaltava, si no s'asfaltava. Quan ja s'havia decidit que sí que s'asfaltava, aleshores Televisió va començar a posar problemes perquè no els hi anava bé i van dir que no. I aleshores va ser quan en Saura i jo mateix ens vam fer un far de buscar circuits a prop perquè, a més, clar, tens que buscar el circuit olímpic i, a més, tens que buscar un circuit paral·lel per entrenament. I, clar, això era impossible. I al final, casualment, un dia parlant amb un amic, com que a la volta havíem anat a Sant Sadurní, jo coneixia l'alcalde en aquell moment, en Marcel Gavarró, li vaig comentar, escolta, i sí, i al final va sortir el circuit de Sant Sadurní, però la idea no era allà, la idea era fer-ho a Barcelona mateix. I en quant a això del velòdrom, doncs sí, és una llàstima que no sigui cobert, perquè inclús pels Jocs Olímpics que vam viure directament, va haver-hi molt problema perquè a la nit hi ha molta humitat. I quan als Jocs Olímpics, al mes de juliol, o sigui, la nit aquella que el Moreno va fer medalla, va ser una mica complicat. És més, el dia abans es va fer un assaig a porta tancada a l'hora exacta que correria el José Manuel per veure aviam com estava. És una llàstima això, que, com bé deia la Marta, a l'hivern no es pot fer servir i si es pogués cobrir, el que passa que entenc que és un cost molt elevat, però sí que és veritat que és una verdadera llàstima que no sigui cobert, perquè es podien fer moltes més coses, no dependents de la pròpia humitat, ni com bé deies tu, Sergi, mirant al cel per si plou o no plou quan planifiques de fer coses. Molt bé, amics, va avançant el temps, vull dir, us demanaria guardar com fan els debats electorals, el vostre minut d'or final, en fi, i tenim la sort de tenir bastants convidats aquí, i bé, tindré el plaer de poder preguntar al Rafael Vallbona, escriptor i ciclista professional, ens ha dit fa un moment, després farà la precisió, autor, entre altres, d'una vintena de llibres i vinculats a bicicletes, per exemple, La Volta a les Dolomites, Les Rutes del Tour, el llibre de la Volta, l'Escala a Montjuïc, i jo, no va de bicicletes, però el felicito per la seva comuna de Puigcerdà, que ha estat Premi d'Història a Mati Piniella, i que m'agrada. No et vull fer una pregunta en concret, del que has sentit i del que vulguis dir, ciclista professional, ciclista... Ho aclareixes tu, no?, per aquest ciclista professional? Sí. Vinga, un aplaudiment per ell, vinga. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies Primer, gràcies als autors del llibre per oferir-nos aquesta informació, aquesta documentació que em sembla que és molt clara pel que vull dir. Jo no soc ciclista. Jo, com deia la meva àvia, soc biciclista.
Sí, senyor. És a dir, no faig servir la bicicleta per anar de casa a la feina, perquè de casa i la feina és allà mateix, i són 3 trams d'escala, que és un port de categoria especial, que a primera hora del matí no sé si es faré. Però tampoc, si he corregut moltes vegades la Quebrantahuesos, crec que la vegada que vaig quedar millor va ser el 2.500, una cosa així, o no, perquè hi havia 4.000 a darrere. Està bé, està molt bé. Però vull dir que m'és igual qui anava davant o no. En tot cas, el que s'agafa una marxa cicloturista com si fos una cursa, té tots els números per fotre's un clatallot o perquè se l'endugui un cotxe per davant. Aleshores, ja va sent hora, perquè això ja fa molts anys que s'arrossega, que ens posem d'acord si són curses o si són marxes. Si són curses a carretera oberta, que això és perillosíssim i completament il·legal, per cert, perquè per això hi ha una cosa que es diu Codi de Circulació, que ens agradarà o no, però és una llei, o no ho són. Allà cadascú. També t'he de dir que si no he anat més de pressa és perquè no podia, no perquè no pogués, tampoc. Amb això que dic que soc biciclista, vull dir que jo crec que soc el model d'aficionat a la bicicleta de Barcelona. Barcelona és una ciutat que sempre ha estat una ciutat ciclista. Des dels orígens de la bicicleta, perquè la bicicleta va començar a fer-se servir com un mitjà per fer turisme, això que ara en diem cicloturisme, a meitats del segle XIX, al tercer terç del segle XIX, les rutes en bicicleta eren per fer turisme. I, lògicament, les bicicletes que es feien a mà, que no es feien industrialment, eren molt cares. Era com tenir ara un Morgan o un Ferrari o una cosa així. D'aquests que de vegades segur que heu vist que de cop i volta et passen allò 25 Ferraris un diumenge al matí i dius... Què fan aquests, oi? La primera federació, o el primer intent de crear una federació, la Unió Velocipèdica, es va fer a Barcelona, perquè a Madrid no van tenir prou clientela. A Barcelona és on va néixer la Volta Ciclista a Catalunya, com un exemple del sentit de modernitat que té aquest país i aquesta ciutat, en un moment, en el tombat del segle XX, en què el món es projecta amb un caràcter liberal, burgès i benestant, amb una tecnologia i una ciència que avança molt de pressa, el ciclisme és l'esport del moment. De la mateixa manera que molt pocs anys després el jazz esdevé la música d'aquella època. I la Volta a Catalunya n'és un exemple. Dic tot això, i amb això ja ho enllacem amb la història de la Volta, la història de l'escalada a Montjuïc, o aquell famós mundial de ciclisme que vaig anar amb el meu pare a Montjuïc a veure com guanyava Felice Gimondi. El 73. 73. Quan va morir Gimondi, amb uns amics que tots estem grillats per això de la bicicleta, vam fer una entrada a no sé quina xarxa allà i ens va respondre la filla, dient que el dia que volia venia amb nosaltres per anar en bicicleta. Però li vam haver d'advertir que nosaltres no érem ciclistes, sinó que érem biciclistes. O sigui que fem el que podem, escolta'm, aviam, la cosa és com sigui. Tot això ho dic perquè crec que són elements que han de fer posar en valor el ciclisme. Són elements que s'han de posar en la safata de la balança quan algú digui, escolti, en l'altra safata de la balança ha de posar una millonada perquè vingui el Tour de França aquí, per dir un exemple. Jo crec que aquest llibre que avui presentem és un element d'aquests. Contribueix a posar en valor tot això. La sortida de la Vuelta també contribuirà a posar en valor això, malgrat que sempre hi ha gent que veu teories conspiratives a tot arreu, que les vegin, és igual. Gràcies a tots els que heu fet el llibre per la feina, els que ens porteu el ciclisme en el sofà, que encara que un sigui biciclista també li agrada escarxofar-se al sofà a veure les curses. Arcadi, ho sento molt. No, clar, jo sempre penso... No sort de vosaltres, si no... No, jo de vegades penso, aquest pobre estan allà amb un fred que pela, o sempre hi ha aquell dia que fot un dia de gossos i tal, jo estic aquí escarxofat en el sofà. La majoria de dies estic tancat amb un locutori, Ja, la Marta ho sap. Però algunes vegades ja A la volta sí que afortunadament podem anar-hi, però les altres que fem són allà tancadets, però bé. I gràcies també al Sergi, perquè com li deia abans, encara que no ens veiem, jo sento la seva veu a través dels micròfons d'ambient de les transmissions de la Volta, que és com el sentim molts nosaltres, oi? I gràcies a tots vosaltres. Moltes gràcies, Rafael.
Vaig alteraré una mica l'ordre d'intervenció seguida, però vinculat a una cosa que ha dit el Rafael, que és el Mundial del 73, és un punt important en el moment d'en Joan Manuel Sarroca, periodista, cap d'esport de Ràdio Nacional durant molts anys, i sobretot pioner en la locució de ciclisme a Catalunya, sobretot en el tema de ràdios voltes, i també d'aquests Mundials del 73, on va venir el Rafael a coll del seu pare, ell ja va debutar com a locutor. Endavant, Joan. Bueno, he de dir que aquell Mundial la locució el vaig fer perquè el pare d'aquest senyor em va encantussar, era molt jove. Va ser una experiència molt bona perquè en aquella època la Unió Ciclista Internacional teníem un sponsor que era una cervesa belga que es diu Stella Artois, que era la que feia la megafonia al Tour de França. Era un sistema en aquella època, està parlant de l'any 70. Acosta't una mica més, Joan. Sí, era un sistema a l'any 70 que era tot a base de comunicacions de walkie-talkies, potents, però walkie-talkies, res de telèfons mòbils ni res de tot això. I la UCI tenia un locutor oficial, que era un senyor suís, molt gran, que feia la locució en francès perquè, com sabeu, la UCI té com a idioma oficial el francès. Llavors, quin era el meu paper? Doncs que aquell senyor parlava en francès, després jo parlava en català i en castellà. I tenia que estar pendent que ell parlés per jo parlar. Però, de fet, va ser una gran experiència perquè aquell Mundial van assistir 100.000 persones. Va ser un impacte extraordinari. Jo també vaig veure guanyar el Gimondi. I a més ho vaig dir per la megafonia. Bé, dit això, sí, a primers dels anys 70, precisament inspirat amb les curses que hi havia a França, sobretot al Tour, aquí hi va haver una innovació tant a la Setmana Catalana com la Volta, que va ser, hem de fer una ràdio. Les condicions tècniques eren complicades, perquè hi havia el que hi havia. Però hi havia una persona que es diu Jordi Pla, que es deia Jordi Pla. Estem parlant d'una ràdio en ruta, eh? Sí. Ara qualsevol cosa sembla fàcil. Va dissenyar una emissora d'ona curta que estava situada a la part darrere del cotxe i a darrere del cotxe hi havia un suport que portava l'antena. Una antena d'uns 3 metres d'aquestes flexibles. I des d'allà s'emetia. A onda mitja, a onda curta, tots els cotxes d'aquí havien de portar la ona curta per sintonitzar les informacions que es donaven des de la ràdio. Llavors, la ràdio estava connectada amb el director de carrera, amb el director adjunt, amb el tinent de la Guàrdia Civil, perquè era precisament la Guàrdia Civil la que em posava els walkie-talkies de connexió, i el cotxe del metge. Eren els 5 punts de referència a la carrera per qualsevol cosa. I aquí es van començar a fer les ràdios voltes. La Setmana Catalana, la Volta a Catalunya, i llavors va ser quan la Volta a Espanya, al cap d'un temps, va també el Ramon Mendiburu, va venir a espiar, i lògicament després la Volta a Espanya ho va millorar i va començar aquí la tradició de les ràdios voltes que s'ha mantingut fins avui en dia. El que passa que avui en dia una ràdio volta és un espectacle en comparació al que fèiem llavors, però bé, fèiem el que podíem, que ja era molt. Joan, tan sols una cosa, has contribuït en la redacció d'aquest llibre. Quina és la teva impressió? Jo el definiria com un retrat d'aquesta més centenària història del ciclisme a la ciutat. És a dir, hi ha una mica de tot i no un tot de res. Per què? Perquè és molt difícil sintetitzar amb aquest llibre més d'un segle d'història, però crec que és un excel·lent retrat que dona una visió molt general i que explica algunes anècdotes curioses, alguns fets realment poc coneguts, i que el maco que ha sigut un treball col·lectiu de diverses persones que cadascú ha posat de la seva part perquè hi hagués aquest resultat. Gràcies. El senyor Pere Alcover va ser durant molts anys regidor d'Esports, vinculat també a Sants Montjuïc, la zona ciclista, i responsable, entre altres coses, de l'avinguda del Tour, però al llarg de la seva gestió va haver de torejar, suposo, i negociar molts permisos, ajuts i demés al món del ciclisme. Ara, amb la distància, Pere, com ho veus? Bé, primer dir que s'ha dit aquí, i tothom sap, almenys estem aquí, que la vinculació de Barcelona amb el Tour també és molt emotiva, no? Primer perquè ho tenim a la vora, algunes etapes venien a la vora i la gent que no tenien la possibilitat de veure aquí sí que fent una excursió podries anar a veure l'etapa, i després perquè el sentit que vinculava també la història de la mateixa Volta Ciclista, que aprofito per felicitar el Rubén Peris perquè ha sigut elegit novament president de la Volta. Ho ha fet molt bé fins ara, no calia canviar. I ho vinculo una mica amb alguns invents que vam fer amb el Rubén i amb el Joan Porcar. I era que a Barcelona, sobretot a partir del 2003, es va començar a tornar a agafar impuls de portar grans esdeveniments esportius a la ciutat. Molts, no caldria anomenar-los, però en quasi tots.
Però encara ens falten alguns. Un dels que ens falta és el Mundial d'Atletisme. El Mundial d'Atletisme no s'ha fet, val molts diners, molts, però suposo que un dia o altre s'acabarà fent. I l'altre és la vinculació que hi havia amb el Tour. I parlant amb el Rubén i amb altra gent, vam dir, aquí tenim de batallar per una etapa del Tour. No té de ser impossible. Als anys 60, no sé quins era, hi havia hagut una aproximació. 65, em sembla. Era, no? Sí, el que va guanyar Pérez Francés. Però això havia plogut molt, ja vull dir que era... Tant era així que vam començar a fer coses una mica rares. Una d'elles és que, home, si ens aproximem amb la UCI i a les reunions que hi ha a la UCI, allà diem, Barcelona estem aquí, tenim moltes ganes, ajuda'ns que a través d'en Basso i tal. Me'n recordo una vegada que el Rubén es diu, escolta, hi ha una reunió de la UCI a un hotel de l'aeroport de París. Dic, bueno, però jo tinc molta feina, no puc dir, mira, hi ha un avió a tal hora i un avió per tornar a tal hora. Un temps per fer un cafè, però així com ho dic, un cafè a l'aeroport de París. Vam anar allà, no vam treure gaire clar, vam tornar sense grans èxits, però sí que això ens va motivar per seguir treballant-hi. I aquí també cal dir que el Joan Porcar, des de RPM i tal, vam dir, ho tenim d'aconseguir. I vam fer moltíssimes reunions amb el Prud'homme. I al final vam lograr que el 2009 portéssim el Tour. El Tour que va ser una organització que els que sou més avesats amb el ciclisme us ho podeu imaginar, però la gent que no ho és tant és una autèntica gran esdeveniment, però de gran complexitat, entre altres coses, perquè hi ben fet que fan que la pròpia organització del Tour posa unes exigències extremes. Però bé, ens vam tirar la manta al cap i va ser que el 2009 vam lograr fer l'etapa al Tour, que va ser un èxit absolutament espectacular, de gent plovent a bots i a barrals, a Montjuïc plovent, però que no ens podem, llàstima, tants anys preparant-ho i resulta que aquell dia plou. Però això ja passa amb l'esport. I va ser un èxit molt important pel futur, i és perquè el mateix Prud'homme va quedar sorprès de l'organització que havien fet a Barcelona i de la implicació que hi havia la gent i les etapes posteriors. Entre parèntesis, teníem una batalla campal en totes les poblacions que volia que el Tour passés, que no poden passar per tot arreu. Llavors, això també va ser una negociació, ho vam anar portant amb el Rubén. Però el dia següent, que estàvem allà al paddock, on estaven tots aquí a Montjuïc, a les Fonts, vam estar amb l'alcalde Hereu i el Prud'homme reunits i allò esmorzant. No hi vam dir, escolta, per què no us atreviu a fer una sortida del Tour? Aquest tio s'ha tornat boig, encara no han sortit del lío que ens ha posat a mà. Però vam dir, doncs per què no? Diu, mira, jo us convido a la sortida de Rotterdam. Feien una sortida del Tour, cosa que també ajuda ara que el Tour també no era tan així abans, que ara va sortint de ciutats europees, que això també t'obre les portes a moltes coses. I vam anar, i com vam veure allà el que representava allò, tota la setmana aquella que hi havia, a nivell econòmic, el que representava, no de posar, sinó de rendiment que podíem treure, etc. Vam dir, tenim d'anar per la sortida del Tour. I això també va haver-hi uns mesos de negociació, no era tan fàcil, i al final vam decidir, escolta, tenim de fer la sortida del Tour el 2014. I el Prud'homme diu, bé, van anar avançant. Llavors van haver-hi uns problemes tècnic-polítics aquí, amb el Prud'homme. I era que pel mig hi havia el centenari, per tant que París tenia de jugar un paper centenari i central, i després que el 2013 ja es havia decidit que el Tour sortís de Còrsega. Per tant que estava bé, si decideixen que el 2013 a Còrsega, poc després podien denunciar que el 2014 hi havia la sortida del Tour a Barcelona. Però es va trobar amb un problema amb el moviment de Còrsega, el moviment independentista de Còrsega, perquè deien que els havien oblidat durant 100 anys i que ara volien fer la sortida de Còrsega i estaven en contra. I això ho estaven negociant. I el Prud'homme deia, escolta, no podem assegurar que la sortida del 2014 serà a Barcelona si abans no tenim lligada del 2013. Què farem? I diu, jo tinc una idea, a veure, tots els que coneixen aquest món, si jo faig un gest, saben el que vol dir aquest gest. La gent aquí fa cua perquè venir a fer la sortida del Tour. Convoqueu-me a una roda de premsa a Barcelona, a l'Ajuntament, i allà, enmig de tota la premsa que podeu convocar, em demaneu la sortida del Tour pel 2014. Jo diré, falta la del 2013,
Però ho veig amb molts bons ulls i crec que ens en sortirem. Si només dir això, no cal que et digui que te l'he atorgat. Tot, sobretot els periodistes que hi ha entesos amb això, van dir, si el Proudhon fa això, va a missa. Bueno, la cosa, així una mica amb els temps, la cosa es va esbombar. Perquè resulta que va haver unes eleccions, el 2011, i el nou consistori, que en aquell moment va guanyar les eleccions el Xavier Trias, no van estar per això. No van estar per això i, en tot cas, molts de vosaltres ho sabeu amb més profunditat què va passar. Va haver un desencontre amb el Proudhon i la cosa se'n va anar en orris. Va ser una pena perquè dic que si remuntem els anys van passar molts anys per aconseguir això. Ara sembla que hi ha possibilitats de que torni a ser, no abans del 2015, evidentment, perquè tot això està compromès. Ara aquest any surt de Bilbao, no? Sí. Ja el tenim més a prop. Doncs jo em sembla que caldria fer aquest esforç que representa, que també és veritat, com dèiem abans, que també val molts diners. Tot val diners. Però la repercussió que té una sortida del Tour és comparable a quasi qualsevol esdeveniment esportiu a nivell mundial, la repercussió que té i els beneficis que pot tindre per la ciutat. Per tant, que jo animo els que ara hi són i els que tenen de tirar les coses endavant al món esportiu, que tothom dirà que és molt difícil, que tothom dirà que és molt car, que és molt possible, però és molt bé, d'acord, però fem-ho. I em sembla que això seria una bona feta, que s'ajuntaria en tot el que heu anat explicant vosaltres, la importància de la ciutat que té la bicicleta, històricament, però sobretot que tingui futur. I segur que cada vegada que es fa un esdeveniment, suposo que es fa igual, un gran esdeveniment a la ciutat, es fan unes preparacions, per exemple, quan es va fer el Mundial de Natació el 2003, es va fer uns programes escolars a les escoles públiques, que els nens aprenien a nedar els que no en sabien i deien nedem cap al 2003. Com va passar el 2003 no va haver-hi manera a les escoles treure'ls que fessin això, però també és lògic. Ara això es trataria el mateix, una manera d'enfortir la pràctica esportiva de la bicicleta és tenir un objectiu que et reflecteixi, no que tu s'arribaràs allà dalt, però sí la importància que té la teva afició i la pràctica que tu fas. Gràcies, Pere. De projectes presents i de futur i històries del passat, anem ara amb en Paco Narváez, que va ser molts anys regidor de l'Ajuntament, responsable de la mobilitat, va estar la coordinador de la Comissió Cívica, eren aquells principis, com dèiem, d'intentar normalitzar el que ara ja és ben normal a la bicicleta. Paco Narváez, què recordes i com ho veus? Bueno, la veritat és que el que recordo és que el dia que ho vaig deixar va ser un gran descans. L'any 91, al Pacte per la Mobilitat, van decidir fer una cosa que no es produïa en aquell moment i era fomentar l'ús de la bicicleta a la ciutat de Barcelona. Ja havíem fet, des de l'Ajuntament, havíem fet algun intent de fer els primers carrils bici, no sé si us en recordeu, el primer carril bici que van fer va ser al mig del bulevard de la Diagonal, que el van tenir que treure allà perquè es va popularitzar tant al cap d'un temps que al final ni vianants, ni ciclistes, ni ningú podia conviure amb aquell espai. Però des del pacte van dir, escolta, per què no fem una reunió específica per fomentar la bicicleta a la ciutat de Barcelona? I el primer que vam decidir és crear la Comissió Cívica de la Bicicleta, que jo crec que no recordo ni una sola reunió que no fos un guirigall. Perquè a la Comissió Cívica de la Bicicleta hi havia des del Real Automòbil Club, tots els empresaris i que anava del motor, fins a Amics de la Bici, que eren, per dir-ho d'una manera, els reivindicatius, majors reivindicatius o més cridaners, diguem-ne, a l'hora de demanar-li a l'Ajuntament que fes polítiques que realment fossin efectives. Jo reconec que les primeres polítiques que van fer eren molt tímides, entre altres coses per una raó, perquè no ens enganyem. Aquí es parla molt, diguem-ne, de forma romàntica del tema de la bicicleta, però jo recordo anys a la ciutat de Barcelona que anar en bicicleta estava molt mal vist. O sigui, anar en bicicleta per la ciutat era com una espècie de no haver triomfat a la vida, no? I per tant, hi havia molta gent que es començava a resistir. Però van tenir una cosa que la immensa majoria dels que esteu aquí coincidirà amb mi. De cop i volta va sortir una cosa que es deia la mountain bike,
i tothom es va comprar una mountain bike. La immensa majoria de gent que la va comprar no la feia servir, però és evident que va començar a popularitzar l'ús de la bicicleta per la ciutat. Encara que era una bicicleta d'aquelles que era entre lúdica i esportiva, però que en definitiva tenia un preu raonable, que es va popularitzar molt i per tant es van comprar, jo diria que milions de mountain bikes i per tant això va fer possible que un número important de gent sortís als carrers de la ciutat a fer això. I això ens va donar la primera oportunitat. La segona gran oportunitat que ens va donar el boom de la bicicleta com a instrument de mobilitat, perquè jo sempre parlo de la bicicleta com a instrument de mobilitat perquè jo mai he estat lligat al tema professional. Per tant, va ser el bicing. O sigui, el dia que l'Ajuntament va muntar el bicing, de cop i volta la ciutat va multiplicar per molt la presència de la bicicleta a la ciutat. I això vol dir ja el súmum de tot això. Per què va servir la Comissió Cívica de la Bicicleta? Primer va servir per fer una cosa molt important, malgrat les bronques que teníem allà. Era posar d'acord amics de la bici i el RAC en què Barcelona necessitava un pla d'infraestructura per la bicicleta. Vam fer el mapa, que avui pràcticament està acabat ja, vull dir, de què hauria de ser la infraestructura de la bicicleta. Ens vam posar d'acord amb unes normes d'ús, ens van posar d'acord amb unes infraestructures que són comunes pràcticament a tot el voltant de la ciutat i a moltes ciutats que la van copiar i sobretot i especialment a fer o a intentar fer o ajudar a fer popular la bicicleta i la presència de la bicicleta amb els carrers de la ciutat. I us he de dir una cosa, i és que jo crec que és una reunió que s'hauria de continuar mantenint a l'Ajuntament de Barcelona, entre altres coses perquè encara falten foros amb el qual gent que estimen la ciutat però que la veuen i la usen de forma diferent puguin tenir una política comú i per tant un consens, un acord de l'evolució de la ciutat amb el present i cap al futur. Gràcies, Paco. Ens quedem amb aquesta idea que efectivament la convivència del món de la bicicleta en els seus diferents sectors ens porta així. Com anem de temps, mestre? Quan em dones ja? És que ells encara tenien un minut per dir. Però és que jo encara volia preguntar si hi havia algú més que volgués fer alguna pregunta. Mira, senyor Vallverdú, algú li pot acostar el micro? Espera, que tens el micro allà. Sorroca, et deixa el micro. Molt curt sobre la cobertura del velòdrom. A veure, els que ja tenim uns anys ens en recordarem que van haver-hi 2 campionats del món a Espanya durant la presidència del Lluís Puig com a president de la Federació Internacional, el del 84 i el del 92. Això no és casualitat. El 84 i el 92 havien Jocs Olímpics i el Campionat del món de ciclisme no hi competien els millors ni molt menys. I el Lluís Puig, que tenia un problema, dic, tinc que trobar 2 ciutats que es carreguin amb el velòdrom, un al 84 i un altre al 92. Molt bé pel Lluís Puig. Llavors, en el 84 ens agafa encara amb tota la candidatura dels Jocs en marxa i, per tant, ho ha dit algú de vosaltres, no es cobreix el velòdrom ni a les bases del concurs està perquè no es podrien fer els jocs. A València, quan fan el projecte inicial, el fan sense cobrir també. I cap allà al 88, 89, una cosa així, quan ja ha començat l'obra, amb una visita de la Rita Barberà aquí, va visitar l'anella olímpica i el Pasqual Maragall li diu, home, escolta, això del velòdrom és una barbaritat no cobrir-ho, nosaltres no ho vam fer-ho per aquesta qüestió. I llavors la Rita diu, home, i això com es té que fer? I llavors el Pasqual, que reaccionava així de ràpid, diu, el Jordi us ajudarà. I sí, els vaig ajudar, vam canviar el projecte i es va cobrir. Evidentment, tal com estava allò, amb molt menys diners del que costaria ara, però en qualsevol cas hi ha una raó claríssima, primer perquè es van construir els 2 velòdroms a anys els que van ser, i segona perquè un no es va cobrir i l'altre es va cobrir que els hi ha anat molt bé i ara, jo suposo que els experts ho deu saber, estan plantejant tornar-lo a reformar
per tornar a aspirar a grans competicions internacionals, perquè el fer-ho cobert els hi va permetre no sol fer competicions de ciclisme, sinó que han fet un campionat d'Europa i un campionat del món indoor d'atletisme, cosa que si no València no ho hagués pogut fer, perquè fins que no hi hagi el Roig Arena no hi havia cap instal·lació per fer-ho. Per tant, allò... Home, jo soc fervent partidari que aquí es cobreixi el velòdrom. I, a veure, no necessàriament té que aturar-se a fer una catedral. Hi ha cobriments molt simples per fer-se. I, per tant, tampoc no estem parlant d'una barbaritat. Això no és fer una catedral, és una altra cosa. Molt bé, només un moment, Sergi, aprofitaria... Gràcies, Jordi. No, només aprofitar per dir-vos que a la sortida us lliuraran un llibre d'aquests i que veureu que hi ha 2 QRs en el llibre. Un QR és un estudi en el que es reflecteixen les 34 vegades que la Volta a Espanya ha arribat a Barcelona, quines etapes, quin dia, qui va ser el guanyador de l'etapa, el líder, és a dir, un retrat de la Volta a Espanya, i un segon, més petit, però que és un recull dels ciclistes catalans que han sigut olímpics. Res més. Gràcies, Joan. Doncs bé, amb aquest aplaudiment que dediqueu, anem a demanar-los que ens facin el seu resum, la seva valoració, què tal s'ho han passat. Anem per ordre? Comences tu, Arcadi? Home, molt bé, m'ho he passat molt bé perquè han sortit molts temes vinculats a la bicicleta. Jo simplement posaria deures al nou Ajuntament de Barcelona. És molt fresc, que s'acaba de constituir aquesta setmana, polèmica i tot plegat. No sé qui manarà en el tema esportiu, però jo posaria uns deures. Un, òbviament, ha quedat molt clar, moltes intervencions, cobrir el velòdrom, i l'altre, la gran part del Tour, que no es va poder fer el 14, crec que havia de ser. Sé que ara és complicat, perquè aquest any surt del País Basc i, esclar, pel Tour, tant Bilbao com Barcelona són a Espanya, ells veuen el mateix. Clar, llavors, teòricament, voldran que passi un temps. Però bé, s'hi ha de posar l'Ajuntament, qui mani ara amb el tema esportiu, perquè jo crec que és importantíssim per la imatge de la ciutat, un gran de part del Tour, jo que he estat a 15 tours, afortunadament he tingut la sort de cobrir 15 tours per la feina, i la ciutat on hi ha el gran de part són 6-7 dies que pràcticament tot el centre d'atenció mundial està ficat allà i és una promoció brutal. Sí que val molts diners, però jo crec que Barcelona ha d'aconseguir el gran... Però ja he sentit el senyor Vallbona que diu que és difícil, però si són de calés no és massa problema. Bé, doncs això, cobrir el velòdrom i el gran de part del Tour, i si ja posats a fer els Mundials d'Atletisme, que és l'altra assignatura pendent, doncs escolta'm, feina per l'Ajuntament de Barcelona. Escolta, i una altra cosa, agafant la idea que ens ha donat en Paco Narváez, això de fer una comissió novament per entendre i que pugui parlar tota la gent que fa ús de la bicicleta a la ciutat, com ho veus? No, també, tot el que sigui intentar millorar. Aviam, jo he estat parlant d'esdeveniments importants del ciclisme per ajudar a la promoció de Barcelona i en el cas del velòdrom, lògicament, perquè ho necessiten els que cada dia a dia estan fent servir el velòdrom pels practicants, pels més joves, pel futur del ciclisme. Llavors, d'altra banda, pel que és la pràctica de la bicicleta, el que dèiem abans, una cosa és el ciclisme competitiu, professional, d'èlit, d'espectacle, i l'altra és el ciclisme de pràctica diària i que s'ha d'anar aconseguint que, mica en mica, la gent utilitzi la bicicleta per anar a la feina. No tothom té tan a prop la feina de casa com el Rafel, però bé, sé que és complicat perquè sobretot a Barcelona hi ha molts mesos que fa calor i sues i anar a treballar en bicicleta, doncs arribes a la feina suat i tot plat, però si les infraestructures de la ciutat hi ajuden, doncs jo crec que aconseguirem, no serem mai als Països Baixos, però sí que aconseguirem que la bicicleta estigui més vinculada i més ficada dins del dia a dia de la ciutat. Molt bé, gràcies, Arcadi. Marta, què dius? De tot això que has sentit. Jo també, dir-los a l'Ajuntament que aprofitar molt per mi la repercussió de l'etapa que tindrem de la Vuelta i sobretot assegurar-se que aquesta etapa, com hem dit, s'obrirà al món, la veurà tothom, però és que la ciutadania de Barcelona, a més, crec que s'animarà moltíssim a agafar la bicicleta quan vegin els professionals recorrent des del Port, la Sagrada Família, tots els llocs més emblemàtics de la ciutat, que s'asseguri l'Ajuntament que governarà, que tot aquest recorregut hi haurà un carril bici perquè després els aficionats puguin fer aquesta etapa pel seu compte i dir jo també faré la contrarrellotge de l'equip i que aquesta etapa, aquest recorregut quedi tot marcat amb bons carrils bicis ben amples i que també un altre tema que no s'ha tractat és que
la ciutat de Barcelona també ha crescut molt gràcies a la bici elèctrica. Volíem tots un model d'Amsterdam a Barcelona, però era inviable perquè Amsterdam, com sabeu, és plana completament i Barcelona té la dificultat de la pujada. La bici elèctrica ha fet que ara molts també estiguin fent servir per pujar des del port fins a dalt, a Vall d'Hebron, pràcticament. Abans que vèiem totes les bicis del bicing a baix al port, tothom les feia servir per baixar. Ara amb l'elèctrica s'està afavorint molt l'ús de la bicicleta. Llavors, sobretot, l'etapa aquesta del Tour que marcarà la Corona, que la pugui fer tothom, que hi hagi un carril bici per després tots els aficionats poder utilitzar la bici perquè tindran moltes ganes de fer-la i vendre-la, no? Fes tu també aquesta etapa en bicicleta, utilitza la bici per Barcelona. Aprofitar-ho molt, nosaltres des de la federació també ho aprofitarem perquè els nens s'apuntin a les escoles de ciclisme i també facin molt de ciclisme. Gràcies, Marta Vilajosana. Rubén. Jo només vull incidir en el que ha dit el Pere Alcover respecte al Gran Depart del Tour. Sí que és veritat que ja estava molt fet perquè pogués ser i jo crec que és una assignatura que tenim pendent tots plegats, que és quedar amb la mel als llavis de que es pogués fer el Gran Depart. I el fet que aquest any sigui Bilbao, o sigui, el cap de setmana vinent sigui Bilbao, no ha de ser un hàndicap perquè en pocs anys es pugui fer una Barcelona. És una qüestió de negociar-ho, de parlar-ho, i més que últimament el Tour s'està movent molt. Vull dir, és veritat que abans feien allò, un any el feien a França i trigaven molts anys a anar-se'n, ara no, ara es mouen molt. I jo sóc molt optimista amb això perquè jo crec que els aficionats al ciclisme ens va quedar aquesta recança i jo crec que ho podrem veure. Gràcies, Rubén Peris. Juli Pernas. Jo per acabar diré un parell de coses i una responent a una de les teves preguntes. Ara ja no tinc cap càrrec institucional, per tant em puc permetre el luxe de dir alguna bogeria i res més senzill per cobrir el velòdrom que tornar a demanar uns Jocs Olímpics. Vol dir, aquesta ciutat està perfectament preparada, és més car que uns Jocs Mundials d'atletisme, això és ben cert, però és bastant més rentable. Els costos d'organitzar uns Jocs Olímpics avui en dia són molt diferents que els d'abans i, torno a dir, des del meu punt de vista, són bastant més rentables. I acabo fent un agraïment molt especial a les persones que m'han acompanyat en l'edició d'aquest llibret, a tu, Sergi, al Joan Manel Surroca, al director de la Fundació, el Fran Terrón, i al Raül Vázquez, i els que no hi són i no figuren, però que han col·laborat d'una manera molt important en l'edició del llibre, que és el Lluís Sánchez i tot l'equip de la Fundació Barcelona Olímpica. Jo crec que aquest producte de l'Aula d'Història és un producte molt interessant i que ens permet retrobar-nos a persones molt vinculades al món de l'esport. Res més. Moltes gràcies. Dediquem-nos un aplaudiment tots i pleguem. Gràcies. Ja està, amics. Ha estat un plaer. On anem? A dalt? A baix? Digui. Els que tenen la meva edat, no sé si se'n recorden que es va fer un velòdrom al canal de Montparnassó i allà va córrer un timoner. Se'n recordeu d'això? Se'n recorda vostè? El canal de Montparnassó. Exactament. El Mundial de Hockey, sí, que estaba al de presidente de Samaranch. Pabellón del Deporte se llamaba, cuando se inauguró, Pabellón del Deporte. Doncs com veieu, podem acabar amb aquestes imatges que són històriques, que moltes d'elles apareixen al llibre i que reflecteixen aquest bon moment. Vinga, un aplaudiment a tots, que ha estat un gran dia, hem parlat de moltes coses i ha estat un plaer.